igual hem decidit treballar en femení, perquè, com heu vist, les xiquetes i les dones poden arribar a trobar grans dificultats per a complir els seus somnis. En les pel·lícules, en els contes, en la ciència, en la poesia i en la història, les xiques mereixem reconeixement i respecte. Volem triar lliurement el nostre camí i que ningú pense ni parle per nosaltres. És el moment de fer un pas avant amb valentia i canviar la forma en què relacionem en casa, a l'escola i a la vida. I ara, xiquets i xiquetes de tots els cursos ens presentaran alguns fets molt importants per a la humanitat, protagonitzats per xiquetes i dones de tot el món. Que no ho veus? S'estan manifestant. Manifestant-se? Per què? Què diuen les pancartes? Igualtat en el treball, més dones en els alts càrrecs. Això ho fan per demanar una millora dels seus drets com a treballadores. Ah, sí, ja en conec aquesta història. Aquesta revolució va començar fa més de 100 anys a Nova York, a una fàbrica de camises, que es va incendiar. Van morir moltes persones en aquest accident, la majoria d'elles dones. Sí, treballaven moltes hores i per molts pocs diners, i per condicions horribles. Després d'aquest incendi van començar a organitzar-se per aconseguir millores en els seus treballs. Mireu aquesta imatge. Mostra com treballaven a la fàbrica antes de l'incendi. I aquells altres són dones organitzades, manifestant-se per a la millora de les seves condicions laborals, per una societat on se les tinguera en compte, lluitant per els seus drets. Aquest és l'origen del 8 de març, dia en què es celebra el Dia Internacional de la Dona. Eleccions de 1933. Poden votar els homes. Les dones demanaven el seu dret a votar. Segona República Espanyola
l'any 1933. Després de molta lluita, les dones van exercir per primer cop el seu dret per a votar. El primer premi Nobel que va guanyar una dona va ser Marie Curie. L'any 1903. La història de la literatura escrita per dones és una història d'oblits. Prou acostar-se a les xifres dels premis més prestigiosos per a apreciar que les dones segueixen sense tindre una consideració justa. Les dades no són noves, però, per desgràcia, no varien. Entre el centenar de guanyadors del Nobel només figuren 16 escriptores. En el cas espanyol, únicament 2 s'han portat el Nacional de Narrativa, Carmen Martín Gaite i Carmen Riera. D'altra banda, en la RAE continua havent-hi només 8 acadèmiques de 44 membres. Avui volem posar nom, veu i imatge a 4 d'aquestes grans dones que per a vendre els seus llibres van haver d'amagar-se darrere de noms masculins. Quan a mitja 1800 Cecília Vol de Faber i la Real Rea va voler publicar les seues primeres novel·les. Va saber que hauria d'usar un pseudònim masculí. A l'Espanya de l'època no era fàcil publicar sota el nom d'una dona i per això ella signava les seues obres com Fernand Caballero. P.L. Travers, que es deia en realitat Helen Lyndon Gough, no va necessitar una mainadera voladora per a cuidar del seu fill. Ella mateixa va interpretar el paper de Mary Poppins en la vida real, mentre escrivia la sèrie de 8 llibres que la va fer famosa. J.K. Rowling, que és l'autora de la saga Harry Potter.
Joan Rowling va haver d'usar les lletres JK per indicació dels editors de Bloomsbury, reticent pel que sembla davant una possible no acceptació d'una escriptora per part dels lectors homes. Luisa May Alcott es va inspirar en la seva pròpia família per a escriure Mujercitas. Alcott escrivia sota el nom masculí de Jo March, sent la segona de 4 germanes. Aquella xica anomenada Jo March va poder crear Mujercitas en una època en la qual les dones encara no podien votar. Era una activista que predicava amb l'exemple.